dic! Tachan! Sóc un home de l'espai! Ei, no em canviïs, que vull veure el beisbol! Ja m'estimo més els dibuixos Veurem el beisbol, jo hi arribo primer, vull veure el partit! Que vols que m'enfadi? Són més... Mentre aquests dos carbassots es barallen, ho aprofitaré per veure les notícies. Prou, no us baralleu! Tècnica d'immobilitat ninja! Ni. Ei, Shishimaru! Tens molta barra! Vale, hop! La culpa de tantes baralles la té la televisió. L'apago i au! Què fas, Tori? Per què l'apagues? Tens raó, si tinguéssim un altre televisor a casa no hauríem de barallar-nos. Per què no ens compres un altre televisor? Jo no tinc tants diners, que us penseu que sóc ric. Sabem que tens amagats els teus estalvis. Vinga, despullem-lo entre tots dos. Segur que li trobarem prou diners per comprar una tele. Sí! Ei, què vols fer? Deixeu-me anar! Deixeu-me anar! Està bé, com vosaltres vulgueu. Sou molt gamberros, mireu quina pinta que faig ara. Au, vinga, mare, sisplau. No pot ser. Et passes la vida davant del televisor i no fas els deures de l'escola. Més val que no els deixem veure la televisió durant una temporada. És l'única manera d'aconseguir que no es barallin i que en Kanichi es concentri en els estudis. Què dius? Això és com dir-nos que ja ens podem morir. Ets molt exagerant. Ningú no s'ha mort encara per no mirar la televisió. Els pares tenen molta raó, Kanichi. Has d'entendre que ho fan només pel teu bé. Déu meu, quin avorriment! Quina mala jugada. Ai... Estic molt avorrit. Ei, Jinju, per què no sortim a fer un tom? Sí, anem al carrer. Espereu, jo també vull venir. Alto! Això no està gens bé. Has de dedicar una miqueta de temps a l'estudi. No. Hi deu haver alguna manera de poder veure la tele. Ja ho sé! Què passa, Kanichi? Ja has acabat? No, és que m'ha semblat que passava un estel fugaç. Ah, mira, Tori! Segur que aquest estel enorme ha caigut molt a prop d'aquí. Què? A veure... Ja està. Tècnica per prendre el pèl. Que estrany, jo no he vist passar per aquí cap estel fugaç. Ah, ja ho entenc, m'ha enganyat. Kanichi, obre la porta! Ara podré veure la tele tranquil·lament. Senyor, aquests són els premis que pot escollir. Una pagada? Quina mala sort, ara que ho havia aconseguit. Tècnica per desllorigar articulacions. Ja ha tornat. Encara no has acabat els deures? Vinga, posa't a estudiar. Ei! Kanichi, apaga la tele i fes els deures! Kanichi! Què li ha passat a la tele? Amb una miqueta de sort? Kanichi! Estudiar! Els deures! Si canvies de canal tan ràpidament em canso molt. Ahà, ja sabia que eres tu. Em volies enganyar. El meu pla no ha funcionat. Hola, sóc jo. Molt bé, i ara vull que facis cara de gos babau. Un gos com jo no pot fer aquesta cara. Amb la cara que et tens ja ho fas prou bé. Jinju, Shishimaru, no molesteu en Kanichi, que està estudiant. No pareu ni un moment. Ai, em fa mal al cap, molt de mal. Ai. Què et passa? Que et trobes malament? Vinga, estira't una estona. Crec que he estudiat massa. Vols que et porti una aspirina? Això no em faria res. Molt bé, si vols, pots descansar una mica mirant la televisió. Sí, tens raó, aquest és el millor remei. Ens ho ha cregut. Ha guanyat un cotxe! Que bé! Què li sembla No el té cotxe remei, que ha guanyat? tenia tantes Ara, ganes de senyor, veure la tota televisió base que m'ha nacional. volgut enganyar. Ara veuran. Nois, mireu cap aquí un moment. Què vols? Ens vols donar alguna cosa? Tècnica del somni ninja! Ni. Ah! Ai!
tornat bojos. Ai, auxili! Ui! Ui, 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 ui! Què us passa? Què us fa por? La tele! Ja sé per què ens ha passat aquesta cosa tan rara. No paràvem de mirar la televisió i el nostre cap necessitava un descans. Vols dir que ens pot tornar a passar el mateix? Exactament, nois. Veure massa tele i menjar més del compte són dues coses molt perjudicials per la salut. Ara la tele ens fa por! Ni,